torné al Sant Bartolo, jo no volia, però s'acabava l'estiu i començaven des de zero. Jo volia més festa i continuar de vacances, banyar-me a la platja i seguir al meu aire. I sense dir ni pruna, acabem a la 1 i a partir d'octubre tornarem a les 3. Estudiar tot el matí per a vesprada també, aguantant a l'Adrià i al pesat de Guillem. I sense dir ni pruna acabem a la 1 i a partir d'octubre tornarem a les 3. Estudiar tot el matí per la vesprada també, aguantant a l'Adrià i al pesat de Guillem. Quanta feina, dímelo en ello pasa a buscarte, no podes pensar que està aquí en la porta i tinc molta pressa. Cada dia vindrà més companys, moltes coses a contar, però això vull que arribi el dissabte, per no fer més proves de ciències de castell i mate. El llibre combina amb la llibreta de vale, no hi ha alcohol una millor classe. El sisè és la bústia plena del Gmail, tinc en la ment tot el mòbil i els balls del TikTok, que l'estiu ja s'acaba i estarem per fi tots. Sisè és la bústia plena del Gmail, tinc en la ment tot el mòbil i els balls del TikTok, que l'estiu ja s'acaba i estarem per fi tots.